Bueno, bon dia, David. Bon dia, Jordi. Què, com vas, tio? Molt bé. Ara feia dies, que no feia un podcast? Sí, 15 dies. 15 dies? Bàsicament, com sempre. No, però cada... Sí, pels oients, sí, cada 15 dies. Una altra cosa és que tu i jo acabem vinguent cada setmana a fer un podcast, però... anava a dir, perquè jo vinc cada setmana, o sigui... Però quan el publiquem és cada 15 dies. Puja les motos, moment. Perdó, Bueno, almenys no són ciclistes. Els ciclistes no fan soroll, però em preny més, encara. Sí. Vull dir que... Veiem una altra moto, ha quedat la BMW, i ja, o sigui, algú vol comprar una BMW que no hi vagi, que ja s'han acabat totes. Sí. Ja s'han acabat totes. Ja s'han acabat. I tots els extras. Exacte. Sí, perquè quan compres una BMW, ja l'has de comprar amb tot, amb tot. Els punts calefactables, els peus calefactables, també et posa una placa solar a casa, si vols, també BMW i tot. La gent que I escape eco. I l'escape eco. Ah, sí. L'escape eco. L'escape eco. Ara aniré a la BMW i diré, posa'm un escape eco. Un què? Un escape eco. Els meus amics tenen un escape eco. La gent que ens està escoltant no ho veu, però l'imatge és en Jordi amb cascos, és l'únic que porta cascos. El meu fill té allò, les orelleres aquelles per escalfar, sembla ben bé que tinguis fred a les orelles. Un moment, David, és que se te sent quan parla. Sí! Crearé una denúncia, tio. Vale. Doncs res, hòstia, i què? M'has baixat el volum? No, l'he posat a puesto. Clar, és que me distreus. Sí. Jo que no se'm senti, ja ho saps. Va, on estem avui? Estem a Can Mascor, no n'havíem vingut mai encara a Can Mascor. Dic, anem a provar, estarem a la piscina. Vinga. I més, convidat... Sí, ho tornarem a intentar, aviam què passa, aviam si avui podem que hi hagi més un convidat. Sí. Tenim l'Òscar Navacerrada. De quart, també, És de quart, també? Però fa molt poc, és de quart. És d'aquests que com s'han comprat alguna casa nova, ja ha vingut aquí, que fan que l'església no toqui les campanes perquè li molesti. Quan fa que vius aquí a Quart Real, que deu fer? 35 anys. Ah, o sigui, no ets originari? No. No ets fill de Quart? Jo tampoc. Vaig venir amb 10 anys. Carai. I en tinc 45? Gairebé 35 anys. Jo, mira, 34. En tinc. Juny del 90. El juny del... Doncs igual. Del 90. Doncs ja està, igual que jo. Hòstia, que fort, tio. Sí. Jo també. Els meus pares també. Va ser l'últim boom aquell boom que hi va haver-hi. Hòstia. Juny del 90, senyor. Doncs jo, quan tenim 14 anys, 96, quan vaig començar a venir a casa teva? 96, no? No ho sé. A vegades te miro i dic, aquest és el que venia a casa meva. No, a més hi havia gent que et deia... Jo havia anat al Modoni i te deia, hòstia, però en Jordi sempre ve a casa teu, no? El Modoni, què era? Què era el Modoni? El Modoni no... Bueno, era un bar. Una cafeteria, però jo tancava de lleure. De lleure. Era un puesto... I, hòstia, després em parlàvem del Modoni aquí, perquè... A més te deien, hòstia, però en Jordi ve cada setmana a casa dels teus pares. I dic, no, és al revés. Jo vaig a casa dels seus pares. Imagina't si venia, que pensava el raro, el foraster allò. Bueno, doncs res, després d'aquesta desertació de 20 minuts... Comencem? Comencem ja o no? Va, doncs comencem. Bueno, va, ja. Bueno, tot s'hagi de dir que ha vingut quasi obligat, perquè ahir al vespre estava 38 de febre. Si a més la gent li poses una pistola al cap, ja els obliguis. Sí. Bueno, escolta. Òscar, Nabo para los amigos, no vamos a preguntar por qué. Sí, perquè és més curt que Navacerrada. És el diminutiu. És que jo quan ho deia, hòstia, has vist en Nabo? I dic, hòstia, no sé, però me gustaría verlo. Per curiositat, dic, no. Sí. No per res. Això té una història. Sí, perquè, aviam, pots dir Navacerrada, que és un cognom llarg, que dius, hòstia, anem a prejar-ho, però també et dius Òscar, vull dir que ja ho teníem solucionat, si volíem dir-te, i te pots n'hi ha 80.000. Té una història. Es pot explicar o no? Sí, tant. Això ve de quan jugàvem a futbol a la Unió Esportiva Quart, diria que a l'època de cadet. Hi havia l'Enric Parés i jo en el mateix equip. I l'Enric, com que vivia a la Creueta, jo li deia Moro. El Moro. Llavors ell, pues yo te voy a llamar a dir Nabo. De Navacerrada, Nabo. I d'aquí va sortir el... Imagina quan jugaves a futbol
Nabo, pásala, Moro, tómala, no? Pues... Un Moro tomando nabos. I d'aquí, pues, la cosa, clar, érem tots de la mateixa colla, pues, nabo, pues... Pues nabo. Imagina't, recuerdo una vegada que mi pare arriba a casa y me dijo, estaba en la fleca, y ha venido aquí el Jordi, el polvillo, y me dijo, tú eres el padre del nabo, ¿no? Hostia. Eres el nabo mayor. Yo me he quedado así, dice, ¿cómo? Dice, yo del nabo. Y con que ha visto que no lo pillaba, yo, coño, del Oscar, digo, mi padre no sabía. Hijo, a ti te llaman nabo. Exacte. Qué buena es una larga historia, papá. Escucha un podcast dentro de 20 años y lo entenderás. Llavors, clar, quan anaves a la discoteca, te voy a presentar un amigo, aquí tienes al nabo, pues clar, pues... Feien fila. O marxaven. Vale, mira, a mi marxaven sense dir això. Pues molt bé, tu. Tu, i això de ser al Madrid és per alguna decepció que Perquè ja vas tenir? començat així, exacte. Directament, això ja és... Com et diuen, nabo, i bueno, i això al Madrid, què? Anem a lo que interessa. Final. Això del Madrid és la meva malaltia. Ets l'únic de la família o ja ve de família, això? No, això ve del meu avi. Sí? Sí, és genètic, se salta una generació. És genètic. El meu avi era del Real Madrid, Santiago Bernabéu, Felipe González, a muerte. Hòstia. Però el Madrid es veia cada dia, o cada dissabte, en cada partit, el Madrid. Vale. Era seguidor fondo, perquè jo tinc família a Madrid. A més, com el Madrid havia guanyat moltes coses, no, a l'època. Sí, també guanyava tot. No es podia votar. També guanyava. No, jo no tinc... I d'ahir Avui sortirem al futbol, evidentment, sortirà perquè sou futboleros. Jo no en tinc ni puta idea, intentaré fer el ridícul el mínim possible. Ja està, no? Ja està. Bueno, Doncs ja està. Llavors, jo diria que el meu avi em va adoctrinar amb el Madrid. I bueno, el meu pare és de l'Atlético de Madrid, del Getafe, i el meu germà és de Perico. El meu mare és abstènica de futbol, vull dir que a casa el barcelonisme ni en pintura. I el Girona va aparèixer per allà. El Girona va anar apareixent per allà, vam ser un seguidor. Home, d'aprofitar el moment de poder veure el Madrid el Madrid. a Montilivi. No, bueno, tots els equips de primera, aquest any la Champions, vull dir, mira, i com sempre m'ha agradat el futbol, pues... Qué mejor, ¿no? Home, I al costat de casa. joder. I gratis. I gratis. Sí, sobretot amb el Liverpool. No es paga, el futbol no es paga, no es paga. Has de pagar el Dazn. Dazn, no? Com es diu? Dazn? És que posa una vocal més entre la Z i la N. Ningú els va dir que faltava una Bueno, perquè poder devia ser alemany o alguna cosa. Què són sigles? Les sigles dels sigles, Et t'obliga dir, sí, amén. Dodge, No ho sé. Thunder... Però bueno. Siguen Wagen... Vas a dir una mica... Però l'alemany és raro. L'altre dia vaig anar amb el veí del meu pare, em va dir... Però li vaig dir, tens el Dazn? I em diu, bueno, és un pack, ve el Dazn, ve tots els canals de Movistar, diu, pago 40 euros l'any. 40 euros l'any? Però si el Dazn ja en val 100 i pico. Bueno, perquè aviam t'he de dir que és pirata. Ah. Vale, no. Bueno, però a part del ser del Madrid, Òscar, Nabo, fas... Nabo del Madrid i... Alguna cosa fas més o no? O per si ets al Madrid ja tens una pensió? No, el Madrid no em dóna diners a mi. Perquè no entenem per tothom, home. No. En Florentino Pérez aquest, és el de... Aquest feia... A mi m'agradava molt com feia aquells programes de riure, així que jo fa temps que no fa res, no? Jo vaig veure un cop... El Show de Flor havia fet... El Show de Flor. Però bueno, això era el Força Barça. Sí, no, això era l'Arús, no? De l'Arús. Bueno, tio, jo... Mira, era espectacular aquell programa. Aquella època era quan sabia més de futbol. Chiqui, Begiristain, Amor, Koeman, tot això, i era pel Força Barça, tio. Força Barça. A l'ataque i Força Barça. A l'ataque, Nuñito de la Calzada. En Nuñito de la Calzada, que no tenia... O sigui, és a dir, de Núñez tenia el nom. Zero. Perquè és que no s'assemblaven a res. Home, Nuñito de la Calzada, Ramon Mendoza, De genolls, Jesús l'Arús, Gil, tots. No puida. Hòstia, saps qui ens ve, D'aquí un mes i pico? L'Oriol Cruz. L'Oriol... Bueno, Aquest vaig és fer el mateix. El que fa d'Iniesta. De l'Iniesta. Aquest ho sé? Sí. Hòstia. Amb aquest ens ho passarem bé. És que l'Iniesta donava joc, Sí, sin Guciluz. Guciluz, tio. Pobre Iniesta. No sé d'on te va venir lo de Guciluz, però... Sí, perquè és blanc com una mala cosa, tio, que el deixes... Però van treure ells, em sembla, el gag aquest. I després se li deia Guciluz en l'Iniesta. Vale, que no saps com va començar a dir-se així, vale. No en tinc ni idea. No sé com va començar. Penso que va ser a través d'un gag que van fer en Aquino... Amb un nino o alguna cosa, pot ser?
Bueno, un ninot. el Guciluz... Bueno, sí, el Guciluz era un ninot. Era un ninot aquell jo en tenia que un, se li tio. ensenia el cap. Jo en tenia un, tio. No, tu se t'ensenia el cap, però no era un Guciluz. Tu ja eres el Guciluz. S'ensenia el cap... Tu què saps, tu? El que se m'encén a mi. Amb el Guciluz. Sí, no, és un cuc és un cuc. Un cuc, que n'hi havia diversos. I a dintre porta una llanterna que l'enxufa del cap i se l'encén al cap. Sí, és un Guciluz. Ara vull un Guciluz, perquè anirà amb ma mare. Vinga, Mama, guapo. pel tio vull un Guciluz. Vinga. I segurament vindrà un agent amb una ambulància i me lligarà els braços. Jo crec que al proper podcast ja has de posar un Guciluz davant de la taula perquè s'inspiri. Ah, no serà el regalo que em vols fer? Un Guciluz. És que a més he comprat... He tingut el detall de dir, va, anem a fer Nadal, és el primer any que sopar d'empresa, li he comprat un detall i no m'ha comprat res, tio. Res. És molt trist, tio. Ara ja pagaré una de les xulles. Què has demanat? Vinga, he demanat sèpia. Bueno, doncs les xulles ja t'he pagat. Vale, Òscar. Ha sigut una introducció molt estranya, però bueno. Bueno, però ja podem començar el podcast? Sí. Llavors tu li volies preguntar una cosa molt important. Sí. Què fas? Què vols dir que fas? No, Jo el que sé és que sé el que feies ahir a les 2:30 del dematí, que era suar com un animal del Suar parc. com un animal i quedar-me a la dutxa. Vaig fer ahir. Però va ser la premonició que vindrien aquí. Si No, és el suar nervi, com els nervis em fan. de tota manera, jo crec que... clar, jo li vaig dir, tu no vols venir perquè, esclar, avui juga el Barça Atlètic. Clar. I avui, doncs, molt possiblement, l'Atlètic de Madrid guanyi. Jo, mira, No sé. jo Pot ser. el futbol no l'entenc, però si els pogués fer un partit a les 7 del matí, ho faria. Tranquils, jugareu els dissabtes a les 7 del matí i que us portin els vostres pares, com quan eren petits. Que la vols a mi, pas. Ja està, i si no tens per què qualsevol cosa, te'n compres, que per això cobres el que cobres. Ja. No. Bueno, què fas a la vida? De què treballes? Va, explica'ns. Treballo com a fisioterapeuta des de fa 24 anys. 24 anys ja de... Sí, 2001 vaig acabar la carrera, els estudis, i estem al 2024, doncs 23 anys i mig. Hòstia, per tant, ara... Mitja vida. Hòstia. Més de mitja vida. Per tant, ara quan sortim d'aquí ens faràs un massatge de puta mare, no? Que hagi sobre la taula. O... Bueno, no, sobre la taula quedaria malament. Jo n'hem de juntar dos i algú a sota que l'aguanti, perquè jo l'espatarro. Què t'anava a dir? Ara, ja, a més amb els massatges de veu, ara és més fàcil tot, no? Sí, home, i tant. Tot és vocacional. Tot és vocacional. Treballo en l'àmbit de l'educació especial. Porto des de l'any 2006 en l'àmbit de l'educació especial amb nanos amb discapacitat severa o, bueno, depèn del grau de discapacitat. Tot enfocat sempre a la fisioteràpia, eh? Sí. Nanos des del nano que és més dependent en totes les activitats de la vida diària, vol dir menjar, la higiene personal, les necessitats bàsiques, fins a nanos que tenen mobilitat, motricitat i estan dins de l'escola de l'escola pública, que estan en inclusió. El meu rang de moviment és l'escola d'educació especial i l'escola pública i els instituts. Vale. Hi ha accidents o alguna cosa? Accidents, per desgràcia, en veus. Sí, no? Per desgràcia, en veus. Sí. La típica frase de detrás de una pelota sale un niño en un paso de cebra, pues, vale. Per mala llet, pues, t'has trobat algun cas. Sí? Sí. O casos del nano que s'ha penjat de la porteria i amb la xarxa, pues... Hòstia. Bueno, jo en conec un. Et pots quedar mal en qualsevol moment? O després hi ha patologia genètica, patologia mitocondrial, les típiques paràlisis cerebrals en el naixement, anòxies de part... Bueno, jo en conec un que venia en mi classe. Etcètera, enfermetats rares... Hòstia. Pues deu ser, en molts casos deu ser més per un manteniment de la musculatura que no pas per una rehabilitació real de la persona. No, rehabilitació no. Busques un manteniment, un desenvolupament d'aquella mobilitat o aquell moviment que li pugui donar en ocasions que es pugui valdre depèn de quines activitats de la vida diària, com per exemple per anar al lavabo. O jo què sé, si l'han de canviar el bolquer, que
que pugui col·laborar. Que pugui aixecar el cul, que pugui col·laborar. Clar, però a més m'imagino això, no? Que exacte, és que a més per la persona que es cuida d'aquesta persona que té, del que sigui, poder-li donar certa mobilitat en certes parts... Certa autonomia. Certa autonomia i mobilitat, exacte. I després l'altra cosa és la comunicació. Quina part del seu cos és apta perquè es pugui comunicar amb el món. Clar, és que hòstia, que fort. O que pugui desplaçar-se amb una cadira. Clar. Sí, perquè a vegades amb un sol dit que puguis, un sol dit et pot obrir un ventall de possibilitats. I avui dia la tecnologia te dona moltes opcions, però no deixa que el nano ha de tenir aquella capacitat. No, clar. Sí, hi ha d'haver alguna part del teu cos que es mogui, la que sí. Hi ha vegades que sí, i hi ha vegades que... Ha de ser brutal la sensació de veure l'evolució d'un pacient, no? Una persona que comença que no té cap mobilitat i al final, hòstia... Si el seu cos té aquella capacitat, o aquella patologia, o aquell síndrome, o aquella malaltia, li dona aquesta possibilitat de poder avançar, vale, però si no, pots tenir... Sí, totes les una mente encerrada en un cuerpo, pues... De la mateixa manera que t'emporta molta satisfacció quan estàs rehabilitant algú que dius, ostres, quan va venir algú, quan vam començar no podia fer res i ara ho i tal, cada setmana passada, de la mateixa manera també ho deus viure la mateixa frustració en segons quins moments que veus que realment no hi ha manera. Exacte, en escola entren als 3 anys. Hòstia. I surten cap als 18-21 anys. Llavors tu pots veure graus d'evolució, no evolució, o alguna cosa. Bueno, jo estic seguint una nena... I després hi ha les famílies. Sí. Jo estic seguint una nena... Bueno, per internet, no us penseu ara que aquesta broma... No, estic seguint una nana que deu tenir uns 22 anys a Instagram, que es veu que va tenir un accident i es va quedar en cadira i, hosti, no sé si porta ja un parell d'anys i, hosti, veus tota l'evolució de lo que està fent, tio, i és impressionant, tio. Ara comença a caminar... De fet, tu mires els Jocs Paralímpics o events així i al·lucines el que el cos pot arribar per supervivència a adaptar-se. Però clar, com més jove, més fàcil és, no? Si té capacitat mental i física, sí. Perquè, Si no, tu pots tenir un nano de 8 anys i que tingui una edat cerebral o un desenvolupament mental o cerebral de 2 anys. Vale. Si tens un bebè, tancat allà. Ja. Perquè no hi ha hagut un desenvolupament de la seva plasticitat. I no pots, clar, col·laboració nul·la, Zero. de seva. Zero. I al contrari, no? Quan no tens col·laboració en aquests casos no és que... És bàsicament és contraproduent, perquè no... Sí que hi haurà el reconeixement perquè al final el ser humà té la capacitat de la percepció, de la sensibilitat, del tacte, de l'olfacte, no? I això, les persones amb aquest tipus de patologia ho poden desenvolupar fins a 14-15 vegades més que una persona normal. Vale. Normal, com nosaltres. Clar. O sigui, l'efecte de... Hòstia, que bo. Cap de llom. Hòstia. Jordi. Merci. Hosti, que bé. Moltes gràcies, Maria Àngels. Vinga. Vinga, va. En Navos ha demanat xulles. Hòstia, ja hem portat les patates... No, i tu volies mongets, home, caga. Hòstia, sí. No, mira, al final el monget no l'he demanat. Vinga. Ens han portat unes patates. Sempre solem demanar unes seques, Sí. Bueno, de fet, no demanem els plats aquests i les seques ja venen soles. Tu t'has demanat xulles? No, cap de llom. No, això. En Navo, xulles... En nap, ara ho diré. En nap, també m'ho han dit. Tot va. I ara, hi ha un amic del meu pare que va tenir un accident. Ell té 70 anys. I, bueno, va començar que quan A més, van passar... Bueno, va tenir un accident, van tardar moltes hores en anar-lo a buscar, perquè on te va quedar no era un lloc de passo, llavors sí que li van dir, hòstia, si t'haguessin vingut a buscar ràpid, tenia parlant d'una altra cosa, no? I va quedar que en un principi només podia moure el cap. I ara està en el pas de una mà fa la pinça i l'altra pot fer això, no pot fer res més, però bueno. Clar. Això normalment és lesió medular. Sí. Quan hi ha una secció de lo que és la mèdula que va per dintre. Depèn de l'altura, no? Depèn de l'alçada, com te seccionis una mèdula a nivell de C2, C3, segona, tercera cervical, que ja estàs. Si tens sort de menjar en palleta, ja està. És l'únic que podràs fer. Ja.
Sí. Bueno, ell ha acabat que pot fer una mica la pinça, llavors amb el mòbil, doncs bueno, si més no pot escriure un WhatsApp a poc, que dona molt de temps, bueno, i després hi fa l'edat, no? I fa l'edat. Si això poder li hagués passat en 20 anys, alguna mobilitat més, o no té per què. Si hi ha una secció medular, ja pot tenir 5, 10, 15, 20, l'altre dia sortia el fill de... ostres, un d'aquests que corre amb el Dakar. D'aquí quart, vols dir? No. Ah, que corre el Dakar, no. Sí, el vaig veure. Amb 15 anys va tenir una secció medular. I bueno, sí, gràcies a la tecnologia, pues, simulen una marxa. Li han fotut una pròtesis, no? Que camina. Simulen una marxa. Caminar... Simulen una marxa? Sí, tens un aparell, tecnologia, rebentat de sensors, i bueno, pues, li simula una marxa, però això no deixa de ser... Però és una espècie d'exoesquelet. És com un exoesquelet, tal qual. Li posen l'exoesquelet i fan una marxa. Però la persona per si no camina. Almenys un exoesquelet, almenys 200 o 300 euros te val. Perdona? No! El cada sensor, vull dir. I potser li has de posar... Sí, 25, 30, 40, 100.000 euros... Poder un parell de zeros més, no? Per això dir que... Jo el vaig veure el vídeo, el vaig veure el nano caminant amb el dadó i hòstia, clar, ell no camina. Els vídeos també, no recordo els noms, perquè el meu nom soc molt dolent, Josep, que ja ho saps tu. Sí. Però bueno, aquells pilots de ratllis així que van... En aquest cas és de cintura per avall, que no poden moure per avall, no foten unes històries... Nosaltres el que tenim, el que veiem més és patologia genètica. Patologia genètica o problemes de neonatals del part. Patologia genètica o molta. Vale. Molta. El típic gen que sale transmutado i la proteïna tal no se sintetitza bé o síndromes d'aquests super raros. Joder. I bueno, ja poden ser d'aquí, com d'àrabs, com de sí, no fan distensions, No hi ha distensions. I en aquest cas, d'alguna manera també tu tens iguals d'on te vingui el... No, és indiferent, estan escolaritzats. No es tracta, no hi ha cap... Has d'entendre que per una família, això, tenir un fill així... No, perdó, no em referia al sentit de la patologia, si l'origen de la patologia, si és alguna cosa d'algú que s'ha fotut un bolet amb el cotxe i ha quedat tal, el tractament acaba sent el mateix, poder un poc matisos pots fer, és a dir... Exacte. No. A veure, si és un accident i la capacitat mental es conserva, segurament aquest nano o aquesta noia o aquesta persona estarà en una escola ordinària, perquè a nivell mental té capacitats. Quan hi ha molta lesió cerebral i les capacitats cognitives estan abolides, segurament acabi en l'àmbit de l'educació especial o centres sanitaris o sociosanitaris, concertats, etc. Tot depèn de... Clar, també recalques molt, veig, el tema de la capacitat col·laborativa. Perquè llavors aquesta gent que ha quedat amb una cadira i ha de seguir fent una mobilitat igual a les cames, no? Entenc? Per molt que no els pugui moure. Si menys no, se li ha de donar un moviment, perquè si no sempre tenen les nàfres, les llagues, a nivell vascular, etc. Clar. La higiene... Bueno, són zones que si no es mouen, si no les mous passivament, allò estarà... O no l'estimules... La persona que cuida aquella saber que ell no podrà, però que tu pots mobilitzar certes parts de les articulacions per poder agafar postures més bones si vols fer la higiene o fer el que sigui. Això és important. Clar, és que hi ha moltes històries, molt. Tan sols el fet de portar-lo a la dutxa. Com ho fas? S'han de dutxar, has de tenir una higiene, els has de rentar el cul, o els has de canviar el bolquer. O jo què sé, i si imagina't tu que tens una picada al nas. Sí. No? A vegades li ensenyes com a fer mímica. Com faries per... si te pique? Grava un vídeo perquè això no s'aprecia. No, clar. Això és el que fas també tu. Que és el padrí a perdre, no? Fas així. Els ensenyes, els expliques. Ara que més, aixecar un pes
ja amb una certa edat, tio. Un pes mort. Hi ha molts que no col·laboren en res. Vale. Si no és que no col·laboren perquè no poden... Aquí sí que puc parlar perquè vaig fer de solador 14 anys. Exacte, vas fer de solador. I, bueno, en aquest cas, d'alguna manera, val més que sigui un pes, que sigui una cosa rígida, que no... Sí, una cosa... Sí, més val que la rigidesa, per el que és puntualment moure una persona, et pot ajudar, per què? No, que és més fàcil aixecar aquesta Sí, que no pas tu, estufa, si te dorms aquí, perquè... I la persona que el mou ha de saber com moure'l i s'ha de saber protegir. Clar. Sí, bueno, això és un altre món. Moltes coses d'aquelles que no ens en donem compte, que sembla, ho veus, que sembla que sigui força física o fer 4 històries i no. Hi ha molta història darrere, per el que dius, a més per cuidar-te tu mateix, perquè igual també amb el tema de fisioteràpia, perquè també l'esforç físic, inclús ara diré una bajanada, però energètic que implica, és molt elevat, és molt gran, i no ho saps només, crec, no ho saps si ho fas. Tu pots tenir una tarda, 4 pacients, per exemple, no? I portes 3 i dius, vaig bé, i arriba un i te deixa cau. Perquè tu al final dones. Ho has de donar... No, clar. Has de donar energia. I te deixa cau. O bé el primer i ja t'ha deixat fort. Vale. Ja veus, sí. A part de l'esforç físic, és l'esforç mental que has de tenir per concentrar-te en aquella zona que has de tornar a restablir o reequilibrar o estimular, percebre com es mou allò, vull dir... I com la persona no estigui gaire... Un dia normal, quants en fas? Quants en pots fer? No. Un fisio? Ei. Si treballes en clínica, compta... Si treballes 8 hores, doncs 8. Sí? Hòstia, Déu-n'hi-do. Joder. Si treballes en clínica, 8. Joder. O 10. No, però jo treballo en l'àmbit d'escola. Jo després tinc la meva consulta, però no puc fer tantes pacients al dia, impossible. Fotria fora de la feina. Jo tinc un horari, després, a part del meu horari, com tot el fisio, doncs fem els nostres extras, no? Però una persona que tingui el seu centre i treballi en clínica, en un dia, sí, home, 8-10 pacients els pot fer. Són sessions de 3/4 d'hora, 50 minuts? Sí, entre 45, entre 45 una hora, a vegades que mitja hora. A vegades, si l'has posat a lloc que es diu així en mitja hora, per què vull alargar una hora, no? No, clar. Media hora que tengo de descanso. Sí. Bueno, el que dius tu, de vegades, per què has d'estar 40 minuts allà tocant? Si... ¿Cuánto rato vamos a estar? Depende. Clar. A lo mejor estás 45 minuts, com mitja hora, doncs com una hora i quart, depèn. Sí. Depèn del que empatitzis amb el pacient, depèn del que li costi entendre els exercicis que li has posat, o els hàbits que li proposes. No, clar. I de la complexitat. I de la complexitat, i el que la persona el deixi entrar. Perquè si tu li preguntes, què t'ha passat? Tinc un dolor a la cadera. Des de quan fa? Tal. I què has fet? No lo sé. Ja. Sí, clar, vares. Hòstia, quin tipus de vida portes, de què treballes, llavors t'has de posar... quin és el teu dia a dia, perquè podem dir, és que clar, jo el dia a dia de 8 a 11 estic agafant llenya pel... Vale. T'has de posar el mono d'inspector gadget o detectiu i tenir habilitats comunicatives per veure com li vas traient el suc d'informatiu. Perquè potser la primera sessió no li pots treure. Però a mesura que tu vas establint un vincle amb ell, sí, que es diu persuasió, tu li pots anar traient informació. Sí, i potser a la tercera sessió, doncs llavors te diu, és que... Pam! Vale. I llavors dius, ara puc. Vale. Perquè les persones no... Pum! Doncs llavors fa pum! El nostre dia a dia no l'analitzem. Perquè no ho fem, ja està. I llavors, clar, no ets capaç de comunicar, bueno, depèn, o moltes vegades, o normalment la gent no és capaç de comunicar, d'anar al metge i dir, o sigui, d'anar per exemple al fisio i dir, mira, saps què passa? Que jo porto aquest tipus de vida i faig això. Per això tinc aquest mal, perquè si ho féssim ja no caldria que vingués. Exacte, és que he anat al metge, he anat al fisio, he anat al doctor i m'ha dit que el que tinc és estrès. És que l'estrès és molt xungo. Quan tu li preguntes a una persona, tu tens estrès? I la persona te diu, lo normal.
I dius, i què és per tu Clar, lo que és normal? lo normal. Ara, comencem per Clar, aquí. i depèn del que t'expliquis, dius, poses les mans al cap. No, clar. Clar, una cosa és l'estrès, l'altra és el distrés, que és el patiment. Que llavors és quan és xungo. El que tu pateixes per alguna cosa, i allò és un estrès. Si has de cuidar ta mare 4 hores al dia, No, clar, te genera un estrès, això. te genera un estrès. I si tens 2 nanos, a part d'això, Bueno, després te genera una ansietat. i si no arribes a final de mes, No, clar, perquè has de cuidar tot d'aquí suma, i exacte. els 2 nanos i estiguis separada o no estiguis separada, això... No, va fent si una tens un bola. familiar que li acaba de donar un... jo què sé. Va fent una bola que parlava- després entens, per dir alguna cosa, que et pugui venir aquesta persona i per èquits et peta, no? Cago en Déu, hòstia, gilipolles, per què contesta així? I a lo millor és per lo que dius tu, perquè és que ja porta un cúmul Mira, l'època de del, coses. per exemple, l'època del Covid, quan van començar a deixar anar la gent, que diem, és l'època que jo crec que més hem treballat. Terrible, perquè s'ajunten les pors, s'ajunta el fer de policia, s'ajunten que tothom sabia de tot, que si esto o que si tu has sortit o tu no has sortit, que si ara tothom fa esport i s'havien estat fotent caixes de 24 cerveses diàries. Ja. I clar, els hi dones una En lloc de bicicleta, 40 en lloc de 48, que és lo normal. clar, i te venia a la consulta i decías, ¿bebes agua? Diu, ara sí, però clar, durant 2 mesos, què feia la gent a casa tancada? Clar. Omplir un buit, i com ho feia molts? Sí. I en allà Amb el que tens allà, va. 4 dies en bicicleta i tiesos com pals, i clar, i ara vete al fisio, clar, el fisio... Perquè a més, per fer, ens deixaven sortir a fer esport. Sí, clar. Que a mi, perdoneu, però ara he fet un parèntesi, però a mi no m'ha passat res, i ara, i amb tots els respectes a la gent que va poder perdre un petit molt amb la malaltia, perquè és així i és això, Però a mi una cosa és que et diguin, hòstia, no cal que vinguis a treballar. Això està bé, però també pateixes, dius, bueno, no cal. No cal. Cuidao. Però que et diguin, no, és que ens prohibeixen que treballis, dic, hòstia, perdona, a mi jo vaig estar 2 mesos allà tancat a casa i a bodes em convides, ja ho tenia tot, ho tenia tot. Vaig fer moltes coses que tenia ganes de fer i vaig gravar cançons, vaig fer històries. Vull dir que va ser una història molt curiosa, això del Covid, és poder la nostra guerra civil, o la nostra guerra, o la nostra... De moment, almenys el més gros que ha passat amb la nostra generació crec que ha sigut això. És molt bèstia. A nivell No sé global. el que és, jo no vaig estar tancat, perquè jo sí treballava, perquè nosaltres, com que treballem amb alcohol, se'ns va prohibir poder fabricar colònia, però sí ens permetien fer gel hidroalcohòlic. Llavors, clar, jo havia d'anar a treballar per poder fer gel hidroalcohòlic i a més el anava a vendre. Per tant, jo sí tenia un paper per l'empresa conforme em podia moure lliurement i recordo doncs, estar a mig Gran Via de Barcelona, jo sol, tio, amb el cotxe. Que casta ho vaig gravar perquè dic, això no ho veuré en la meva vida, un altre cop. Vull dir, no, ni un cotxe, tio, a Gran Via. Quants directors de pel·lícula haguessin pagat el que fos per poder tenir la Gran Via buida per Buida, simular per fer- una pel·lícula postapocalíptica? Sí. O anar a la Jonquera a portar gel hidroalcohòlic i anar a la policia, per exemple. I està la policia i nosaltres. I hòstia, clar, jo això no sé el que és estar tancat a casa. Jo vaig estar de collons. Jo només arribo a estar a la casa on estic ara, que tens espai i tinc terrassa exterior i tot això, bueno, ja no... I ja em monto els teclados Covid, i tinc bosses de Covid i el vaig tirant. Covid suau, Covid que no mati, però que encara és un dispositiu, i el el vaig tirant per un planeta. Jo, per exemple, que estàs en l'àmbit educatiu, a les escoles, te diuen demà no vingueu. El 14 de març, crec que va ser, o 13 de març, i fins al 25 de juny no vaig anar presencialment a la feina. Què fas en aquells temps? 2-3 mesos, sí. 3 mesos sense anar a la feina. Els nanos I ja amb el tocàs... I els nanos no els van veure ja fins al setembre. Clar, I amb les famílies teníem, els enviàvem pautes a través de correu electrònic o via telefònica, no? Dies, perquè a Moixerí no hi anem, amb les escoles. Cadascú motiva com... Sí, se li ha fet llarga la pujada. Sí, exacte. I feies coses online, però clar,
Des del mes de març. El meu fill no va acabar... En Pau no va acabar la guarderia. Ell no... O sigui, va fer el salt d'allò de 2 anys i mig, o no sé quan era, fins ja va anar directe al col·le. Però clar, tot aquest procés de repressió i d'informació de les notícies, la tele 24 hores, informació diverses, disperses, contraproduents, controvèrsies, debats, cadascú té una batidora cerebral... L'únic canal de comunicació que tenies era sí, teleràdio, sí, que podia... Jo fa, per tu, ja t'he dit, vinculat a la salut 25 anys. I he fet formació per parar un tren. I a vegades escoltaves segons quines coses i deies ens estem tornant bojos. Però és que ens estem tornant bojos. Però és que parlaves amb el veí de 2 carrers més avall i en sabia més... Vaja. Que tot el pueblo. És que això passa en qualsevol situació de crisi. Ara amb tenim un excés d'informació, tothom és a dir, durant el Covid tothom era científic, tothom era economista, economista no, tothom era... el que vulguis. Podies tocar qualsevol gremi. Quan en el punt èpic, el punt àlgid del procés independentista, tothom era economista, politòleg, tots en sabíem, i tots en sabíem moltíssim de tot, o sigui, perquè... Saps? És allò, una injecció d'informació sempre en el cervell que t'hi cagues. Clar, amb el teu cas, amb el teu camp, el fet de no poder físicament estar allà, la quantitat de pacients que devien perdre tot el que havien fet. Tot. Perquè, clar, és el típic de la vida, que costa molt evolucionar i costa molt poc. A més, pensa que és març, juny, juliol, agost, setembre. Després hi ha l'estiu. Clar. Del març al juny, clar, són 6 mesos que tu no... Que si la família no s'hi ha posat... Que pots perdre, en 6 mesos pots perdre 2 anys per dir un disbarat, per quantificar-ho absolutament. Clar, si tu en un nano l'estaves començant a ensenyar a portar una cadira de motor, cadira d'aquestes elèctriques, sí, doncs quan tornes al setembre, potser ha perdut se n'ha oblidat i li has de tornar a ensenyar. Ja veus. Per què? Perquè a casa no tenen per fer ús d'aquestes eines, no? No tenen una cadira de motor per provar. Per exemple, has perdut 6 mesos d'autonomia d'aquell nano. No. No és el mateix cas. I ja en hospitals i tot això ja ni en parlem. Jo per sort ja no treballava a l'àmbit sanitari, perquè si no hagués pillat d'una manera. A més que jo feia de salador, que va haver-hi molta polèmica amb el tema del tracte, i perquè era 6 anys, que el salador no és personal sanitari, llavors no tenia... No és el mateix cas... Jo estava a la ITV, Ara et poso un exemple, t'enganxa una asiàtica en ple Covid i què fas? Una xina, una japonesa, una coreana. Dopar-te de medicació. O drogues, no? Sí. Però què fas? No pots anar a veure perquè no podíem atendre persones. Te tienes que joder. Però passejar el gos sí que podies fer. Això sí. I anar a comprar tabaco també? Sí. Però... Sí o no? Bueno, és d'aquelles situacions que, clar, a torno passado, doncs te n'adones analitzes d'una manera la gestió. També és veritat que quan t'hi trobes... Jo tenia un veí que no l'havia vist en la puta vida treure el gos, tio. Un veí... Ja grossot, eh? Què passa amb els grossots? No l'havia vist, però no, més gros que tu, eh? Més que jo, impossible. Hòstia, va ser això de dir, podeu sortir i treure el... Hòstia, el veia cada dia 2 i 3 vegades, el cabron. Dic, joder, que bé li ha anat el paio. No. Oye, ja quart que la gent... Bueno, no sé com era, però jo em dono la sensació que era bastant... que podies passar una mica de tot, entenc. No? Bueno, sempre tenia... Jo vaig passar a Girona, allà al centre, allà a la Devesa, tio, i allà me cago en tiraves un pet a fora i et venia la policia amb un làser al cap. Que també va ser una època, hòstia, tio, que hi va haver de tot, perquè vam tenir... Jo llavors convivia estava en parella i tenia una noia que té un fill, i a més havíem fet uns amics argentins, que feia poc que havien arribat a Girona. Doncs en aquella època va haver-hi
veníem de la Covid, però després va haver-hi, ara poder cronològicament em fotré un diu perquè no m'entero de res, però el Glòria, que mai hem tingut temporals ni res, aquí al Glòria va haver inundacions i l'Unyall, el Ter, la mare que va venir baixava que cardava por, i els disturbis de l'1 d'octubre, que hi havia helicòpters, l'helicòpter de la Guàrdia Civil que volava per allà dalt, que tenia el nano pobret estava cagat, i veies la llum del merder, tot això, i que els argentins pensàvem, dic, hòstia, aquesta gent es pensarà que aquí és Can Pixa, tio, entre una cosa i l'altra. Tal qual. I mai havíem ni vist, aquí a Girona, si és la cosa més, és una massa d'oli. Ni temporals, ni climatològic, pots fer més fred, pots fer més calor, però vaja, a nivell de disturbis, de què? Quan hem vist que a Jaume I arrenquessin l'asfalt per tirar-lo contra la policia. O estiguessis al carrer passejant i vingués un d'aquells de color blau i t'apaleasse. Sí, perquè sí, si no estava votant. A partir d'aquí tens una altra vida. Sí. Perquè el xoc mental i somàtic és bestial. Bueno, jo en Pau li va afectar estar tants mesos... Però clar, és que hi haurà nanos que durant, no sé, temps, un any, no es van veure la cara. Sí. Llavors, la imatge mental de la persona en un nen petit, quina serà? Clar. En el cas d'en Pau, que a sobre és autista, té TDA, no parlava, llavors, hòstia, és que això va ser criminal, ja era un nano que li costava molt socialitzar, quan va passar això, no volia sortir de casa. Anem al parc? No. Ja el tema de la parla ja va ser impressionant perquè, esclar, ja porta... En Pau té 7 anys i encara va al centre de Girona. I imagina't, llavors, clar, no pots anar-hi, no... Hòstia, i va ser criminal, tio. Va fotre un retrocés, però... El tema era no pots. La negació, la negativitat, la prohibició, tot això... Sí. No tothom ho gestiona igual i ho veu igual. És que no pots salir de casa. No, sortir de casa. Jo sortia de casa, perquè jo no tinc terrassa a casa. Llavors el meu jardí era el bosc de davant de casa. Clar. Llavors per la meva salut mental sortia de casa i m'anava al bosc. Em veia algú? No, feia bé, feia malament? Doncs clar, ho interpreti d'una manera. Sí. Però jo mirava per la meva salut. Jo també ho vaig fer. Evidentment. Sí. M'anava a caminar i... És el que dèiem, que no estem avasats, afortunadament, a aquest tipus de situacions, llavors l'administració, la gestió d'aquesta crisi es fa com es pot i segur que a la llarga, al principi de tot, el que fèiem tots era anar al súper a buidar les estanteries, quasi, bueno, en el meu cas era aprofitar el que quedava, però és igual, i ho posàvem a la pica, o teníem el xiu-xiu aquest que posàvem lleixiu amb aigua, no teníem ni punyetera idea de què era allò. I era una grip, i ja està. Al final, vull dir que els símptomes passa que bueno, era una grip nova que el nostre organisme no coneixia i que llavors va haver de morir molta gent que no estava, a nivell biològic no estava preparada per patir allò. Però en el teu cas, la Covid te va veure, jo crec que tu vas infectar la Covid, o sigui, la Covid venia... Va fer com una abella que la rebota. Sí. Xoca, se'n va. Cuida't un moment. No, hòstia, jo amb el paper de vàter, tio. Amb el paper de vàter, que va ser aquella bogeria que tothom, te'n recordes? Que tothom va comprar paper de vàter, no hi havia paper de vàter, i va donar la puta casualitat de que, mira, se'n va acabar i n'havia de comprar. Però fixa't com és el cap, Estàs ginyau, t'has cagat i vas a comprar paper de vàter, És la imatge mental, Pues va donar la puta casualitat de que a mi se'n va acabar i la meva mare també, tots dos. Bueno, i com que jo vaig molt allà al Partús, me diu, compren. Més allà hi ha unes ofertes que són uns packs de 36, hòstia, tio, que valen 15 euros. I clar, me diu, hòstia, compra'm un. Pues imagina't, tio. 2 packs de 36. Me la tenen ple. A més, com que em coneixen... Me la tenen ple. Clar, el primer que em van veure, em miren i me diuen, tio, ¿estás giñado tu también o qué?
Fem la secció de tonteries nostres, d'així de preguntes i polles. Sí, ara és quan gravo jo. Hòstia! Preguntes ràpides. Halloween o castanyada? Castanyada. Moqueta o parquet? Parquet. Parquet. Perquè li agrada el contacte amb la Perquè fusta. m'agrada el contacte amb la fusta. Amb els peus. Truita de patates amb ceba o sense ceba? Sense ceba i amb trompetes de l'amor. Cabron. Botifarra vermella o de perol? Vermella. Euro o peseta? La peseta. Tio o Papa Noel? El tio. I ja, aquesta és la que més m'encanta. Reggaeton o camela? Camela. Vinga. Sí, bueno, és que el reggaeton no que carden un volant a la cara amb una titola bruta. La B. O les lletres que té la Camela, que no en sé cap, però algú que he escoltat, no... Sí, no van allà. Sí. Exacte, no anem allà. Constantment. Constantment. Sí? Perquè ho facis una, no passa res, o 25. L'altre, una cosa és, la Camela és sentida, i l'altre és... O sigui, Camela pot agradar més o menys per una qüestió cultural, Cultural. però el reggaeton te pot agradar per una qüestió incultural. Cultural, totalment. Va, ara el pensa ràpid. Això ho fem amb un generador de paraules. Sí, és una tecnologia Cuidado, potentíssima. Sí, Que l'he de buscar cada sí, cop. És 5G o...? Generador de paraules en català, és que ja... És que, bueno... Vale. Aleatòries, vale? Jo te'n diré quantes són. 5? Va, 5, farem 5. Vale? I llavors, jo et diré una paraula i la primera paraula, o el que tu vulguis, pensament, reflexió, el que sigui, que et vingui al cap, ens la dius, vale? T'estan animant, eh? Relacionat amb la paraula. Vamos! T'estan animant. Vamos, Navo, Vamos, vamos. va, venga, va, que viene la bajada. Relacionat amb la paraula. Ja sé què vol dir això. Sí, és a dir, jo te diré, què sé jo, Compromís. què té al cap? Ah, vale, aquesta ja és una? Sí. Parella. Parella. Enfonsar. El barco. Escut. Madrid. Collons de màquina, tio. Vale, i la penúltima, no sé quantes n'he dit, però és igual. Gran Bretanya. La Thatcher. Això és un postre, no? Margaret Thatcher. I diferenciar. Igualtat. Vale, et diré diversos equips de futbol, diré equips de futbol de no sé quina divisió, suposo que tots de primera, ho he fet ara pujant, no en tinc ni idea, tinc nocions de futbol les justes, suposo que, bueno, però això és com tot, vull dir, com la bicicleta, que un cop saps fer-ho, no sé què passa. Ja està, ja per la sol. Jo l'he ajudat a organitzar. Vale, jo et diré dos equips de futbol, i t'has de quedar amb un d'ells, vale? I el que queda, llavors, el comparem amb el següent, i amb el següent i vas diferenciant. Ok. Hèrcules o Numància? L'Hèrcules. No dir Numància. Hèrcules o Deportivo? Quin Deportivo? La Coruña? Sí. Ah, hi ha molts deportivos? No, nadie es deportivo. L'Hèrcules. Hèrcules o Espanyol? L'Hèrcules. Hèrcules o Rayo Vallecano? L'Hèrcules. Hèrcules o Atlètic de Madrid? L'Hèrcules. L'Hèrcules o Atlètic de Bilbao? El Bilbao. Atlètic de Bilbao, Getafe. Bilbao. Atlètic de Bilbao, Mallorca. El Bilbao. Atlètic de Bilbao o Real Societat? Aquí... a la Real Societat. Pues si t'ha dolido, espérate. La Real Societat o Valladolid? Real Societat. Real Societat o Osasuna? Real Societat. Real Societat o Sevilla? Real Societat. Real Societat o València? Real Societat. Real Societat o Barça? Real Societat. Paso palabra. Real Societat o Unió Esportiva Quart? Unió Esportiva Quart. Unió Esportiva Quart o Girona? Girona. Girona o Real Madrid? Real Madrid. I Real Madrid, I Real Madrid. Real Madrid. Bueno, l'he posat al final perquè si te'l poso al principi només faria que dir Madrid o no sé què, Madrid o no sé quantos. Vale. És a dir, Real Madrid antes que Girona, eh? Sí, eh? Bueno, Per antiguitat, no? Seria? per antiguitat. A veure, que no és una excusa. Al Girona hi ha molts seguidors del Girona que quan el Girona estava a tercera divisió no seguia ni el Tato. No, no. Jo, per Però és exemple, que ni el Tato. fins que el Girona no va pujar a primera divisió, No sabies que existia el Girona. I ara Saps ni quins jugadors hi havia al Girona?
I ara, pues... No, jo em vaig fer I és soci... molt maco el que hi ha, Molt maco el que hi ha. No. Jo em vaig fer soci quan vam pujar de segona B a segona. Llavors em vaig fer soci. Sí, de segona B a segona A. Però el Girona havia estat, si mal no recordo, primera catalana. Sí. Vull dir que... Òscar, Digue'm. moltes gràcies per acceptar la invitació. Moltes gràcies per la... No, espera. Acabem sempre amb una cançó. Espera't un moment. No. Bueno, va, sí. Què vols dir? Sempre acabem el podcast amb una cançó que tria el client, no, el convidat. Sempre el convidat tria la cançó amb la qual acabem el podcast. Quina cançó t'agradaria que poséssim? M'agrada molt la Streets of Philadelphia de Bruce Springsteen. Doncs aquesta serà la que farem anar. Moltes gràcies. Va, merci tu per venir, tio, per tenir la paciència de gravar el podcast 2 vegades. Gràcies, a més, per la tasca que fas a nivell social, amb tot el que estàvem parlant, perquè ha quedat difuminat quan estàvem parlant, perquè sí, però bueno, estic seguríssim. S'ha difuminat amb el Covid. Bueno, sí, perquè hem parlat del Covid, això, però vull dir que realment i s'ha difuminat. La tasca que desenvolupes tu i tota la gent que feu aquest tipus de coses, a més, és una passada i segur que la gent, les famílies, la millora a nivell de qualitat de vida, en general, no amb el pacient en si, sinó amb tot l'entorn, ha de ser brutal. Jo sempre dic que quan fas riure un nano, així, un somriure d'un nano, has complert la teva jornada laboral. Ja veus. És així. Repetint, moltes gràcies. Sempre acabem el podcast amb un aplaudiment molt gran. I el farem ara mateix, sisplau. Per vosaltres. Per vosaltres. Gràcies, Òscar, gràcies. Gràcies a vosaltres. No t'oblidarem mai.